54 euros. Perdona, aquí posa 50 amb 60, Casi cola. ¿Tarjeta client? Sí. Ah! Què passa? Vaya susto, m'ha fotut en la foto, si sembla un terrorista. Sí, és que amb aquesta foto no vaig sortir gaire bé. Gaire malament, si sembla un zombi de la noche de los muertos vivientes. Em pot tornar la targeta, sisplau? No, me la quedaré per fer-me una carrera de Halloween, pues clar que li torno. Pagar amb targeta o metàl·licament? Amb targeta. Em permet el seu DNI, sisplau? Sí, me remet. Tenia mogollon d'anè, no? Sembla un crocanti. A veure, aquesta foto fa uns anys. Faci el favor de cobrar-me, sisplau. No ho dic perquè ara està calvo i aquí sembla un cantant de heavy metal. Era per això. Jenny, pues veni un segonet, per favor. Li estic dient que soy jo el de la foto. Sí, que ja sé que és vostè, serà un segonet. Què passa, tia? Mira la foto. Ui, si el melenas aquest sembla que tingui la cara escrita en braille. Pues és aquest tio d'aquí. Com que no? Com que sí. Ui, li anaven les xocolatinas mogollón, no? Feu el favor de cobrar-me d'una punyetera vegada perquè pugui marxar. Vinga. Que borde. Borde. No, Jenny, para, que aquest senyor té un problema i no n'hi ha de riure amb ell. Igual el podem ajudar. Has trobat el meu crecepelo rojo? No. Crecepelo rojo. ¿Donde había una calva? Antes del alba. Te sale un matojo. Mira, 54 euros. Si al final tenia raó. Ui, a veure. Sembla un xupa-xups. Que fina. A la divinidad de los calvos. Com que no? Tapón. M'importa. Al igual. M'importa, tonta.